si com el malalt qui llong temps ha que jau, vol un jorn esforçar-se llevar, sa virtut no li pot molta edat. Ans llevar dret, sobtadament plegat cau. Ne pren a mi, que m'esforç contra amor e vull seguir tot ço que mon seny vol. Complir-ho no puc, perquè la força em tol, un mal extrem atraçat per amor.